Després de la realitat augmentada i la realitat virtual, neix l'única tecnologia capaç de transformar realment la realitat. Les ulleres de realitat millorada. Ada. La primera, ¿eh? Mira, qué chulo. Como una reina. Pues muy chula, es muy bonita. La verdad es que de donde venimos a donde hemos cambiado, pues las diferencias se notan bastante. ¿Qué ves en la ventana? Muchos árboles y flores. Ah, muy bien. Quan te les posis, potser no veuràs res diferent, però si molts de vosaltres us les poseu, podrem fer realitat la nova àrea d'oncologia infantil de la Vall d'Hebron. Les habitacions són molt més grans. Mira, una sala de joc! Que xula! Amb les ulleres, els meus pares poden estar sempre al meu costat. No tan al costat. Amb les ulleres tot és millor.